Fa anys, fa més de 30 anys que vaig passar per una experiència, per un accident, vaja, va ser una qüestió accidental, però que em va portar al límit de la mort, no? I, de fet, vaig perdre la sensibilitat del cos, però no la consciència. Vaig estar diversos mesos per recuperar-me d'aquell accident. I va ser aleshores que me'n vaig adonar del gran forat negre que tenim els occidentals, que és el pànic a la mort. Tenir present la mort vol dir tenir present el misteri, permanentment. I tenir present el misteri també ens ajuda a tenir present que tota forma d'existència, el cosmos, no només a la Terra o la vida humana, tota forma d'existència és un trànsit, és un constant anar canviant, anar evolucionant. O sigui que la idea d'estabilitat és una idea falsa, és una fantasia de l'ésser humà, que no existeix l'estabilitat, no? És a dir, o constantment estem augmentant o expandint-nos o aprenent, si posem esforç, i si no, doncs comencem la decadència, comencem a caure, no? Diguéssim, la idea d'estabilitat és com pensar que si tinc una casa i la tanco, d'aquí 10 anys l'obriré i estarà igual, i no. Si tinc una casa i la tanco, d'aquí 10 anys, quan obri la porta estarà probablement molt pitjor que com estava quan la vaig deixar, no? O sigui, els temps i els llocs de trànsit, els espais de trànsit, el mateix que les relacions de trànsit, estan desapareixent del món occidental. Jo diria que la nostra malaltia profunda, en podríem dir normatobosis o alguna cosa així, no? Perquè la nostra malaltia d'Occident és que se'ns està normativitzant la vida a tots nivells, no? Vull dir, és espantós com la burocràcia i els buròcrates han aconseguit fer-se els amos del món fent que tot estigui normativitzat, quadrat, tot hagi de ser autoritzat. Però la vida no està aquí. O sigui, la vida està en els trànsits, precisament, no? Diguem, els tibetans usen el terme de bardo per referir-se al trànsit, al canvi. I és un terme molt usat a la cultura tibetana, no? Perquè es parla dels bardos des del punt de vista religiós, dels bardos pels quals passem després que el cos es col·lapsa i deixa de respirar, després que morim, no? I els tibetans tenen com estudiat, diguéssim, o estipulat, per quins moments, per quins bardos de trànsit passem des que el cor s'atura o el cos deixa de funcionar fins que arribem a un altre estat. I per ells l'important és aquest trànsit, no? I també per nosaltres hauria de ser-ho. Tot rite iniciàtic, de totes les cultures que hi ha hagut i que hi ha a la Terra, un rite iniciàtic és una experiència de dissolució de l'ego, per així dir, una experiència de mort que permet a l'individu regenerar-se. I després d'aquest acabar amb els patrons, amb els automatismes, amb les fixacions que fins ara han determinat la meva existència, tot això ho netejo durant l'experiència de mort, per això tots els rites iniciàtics, tots, el nucli és o el consum de substàncies psicoactives molt potents, o pràctiques de dejunis llargs, o de deprivació sensorial, per exemple, o de danses catàrtiques, sobretot a l'Àfrica subsahariana, d'estar moltes hores ballant fins a caure literalment en estats catàrtics o extàtics, no? I després d'aquesta experiència de mort, diguéssim, o de dissolució de l'ego, per no confondre amb la mort corporal, la persona regenera, o sigui, se n'adona d'on està, de quina importància tenen els lligams que determinen la seva vida, quines relacions. I a partir d'aquí pots reconstruir la seva vida. Per això és freqüent en moltes societats natives que cada vegada que una persona passa un rite iniciàtic, a vegades és un cop al llarg de la vida, a vegades són més, canvia de nom inclús, canvia de nom, no? I tothom, tot el clan o tota la tribu a partir d'aquell moment el coneix amb el nou nom que la persona tria o que se li imposa per part del sacerdot o de qui tingui la jerarquia. Diguéssim, la nostra consciència és un jardinet molt petit. O sigui, l'ésser humà està cultivant un jardinet des de fa 13 o 14.000 anys. I és un jardinet molt petit, no? I està envoltat de l'espessor dels boscos, de la selva, de totes les pulsions instintives. Aleshores, encara que no veiem la selva segueix estant aquí. O sigui, el nostre inconscient segueix envoltant completament aquest petit espai cuidat, ajardinat, que és la nostra consciència. I quan menys cas hi fem de les pulsions inconscients, pitjor, perquè acaben sortint de totes maneres, no? Diguéssim, si des d'aquest jardinet es pot controlar
l'entrada de llavors, diguéssim, salvatges, va bé, perquè inclús enriqueixen la vida vegetal del jardí, no? Pues poder adaptar altres plantes amb tota la vitalitat, no?, de la selva, però quan s'ignora la selva, tard o d'hora acaba invadint. Jo diria que és el que està passant ara, en el món, en aquest moment, no?, que estan destapant-se guerres completament irracionals, guerres fratricides, guerres que només obeeixen als interessos de quatre èlites multinacionals que són els que venen armes i els que trafiquen amb el petroli, etc. I els altres, com que no ens n'adonem, però això ja es veia venir, no? No voler acceptar el que tenim d'animal, d'instintiu, de destructiu, en definitiva, és el que acaba desbordant-se i inundant el jardí, com estem veient ara. Fins l'accident que vaig tenir, que va ser a Galícia, que em va portar al llindar de la mort i em vaig trencar un grapat d'ossos i se'm va quedar el diafragma clavat, o sigui que no podia ni respirar pràcticament. Doncs la meva vida era normal, no sé, una vida d'un professor universitari, més aviat avorrida, amb preocupacions acadèmiques completament absurdes. No sé, una vida vulgar, diria jo, no? Tot i que podia ser socialment ben considerat per la feina que tenia, per un cert prestigi com a científic, però era una vida ordinària. I a partir d'aquell accident jo no me'n recordo com era jo abans, a part d'això, no? Vull dir que tenia certs interessos, espirituals també, però una cosa jo diria més racional i intel·lectual que viscuda. I a partir de l'accident en si mateix, vull dir, vaig descobrir un grapat de coses. No vaig descobrir, per exemple, que l'estat en el qual vaig entrar, tot i que m'havia trencat un grapat d'ossos, era un estat de pau immensa, com no havia sentit mai abans, ni meditant, ni medito des que tenia 20 o 22 anys, però ni meditant, ni amb cap pràctica ascètica, ni un estat d'una consciència expandida, molt, molt pacífica, que incluïa el cos, i incluïa les trencades del cos. Me'n vaig adonar també de certes percepcions que tenim. Per exemple, recordo que l'accident va ser caure d'un penya-segat i caure sobre un grapat de pedres diversos metres més avall, no? I vaig caure d'esquena. I recordo que al moment de caure, que estava caient d'esquena, em vaig girar i era fosca nit, i vaig veure amb tot luxe de detalls i cromàticament il·luminat el lloc on anava a caure, que era un lloc tot ple de pedres cantelludes, no? I temps després, el sortir de tot plegat i la recuperació, vaig pensar, què va passar en aquelles dècimes de segon caient, que vaig veure perfectament, però perfectament on aniria a caure, tot i que era de nit, no? I vaig estar buscant informació des del punt de vista de la neurologia, de la fisiologia també, i sembla ser que moments abans de situacions de mort, la consciència s'expandeix tant que no només la consciència la que posa atenció a dimensions de la realitat tant de fora com interna, no? Que no hi prestava atenció, sinó que també els sentits. I aleshores sembla que ha sigut una cosa que ja s'ha reportat altres vegades, que persones que estan caient o que estan en un moment així d'accident molt greu, que se'ls desperta l'oïda, la vista, com mai els havia funcionat, el qual vol dir que des del punt de vista fisiològic tenim aquesta capacitat per veure totalment a través de la nit, no? I anys després vaig anar a la maçonia a fer treball de camp. Em vaig recordar molt d'aquella experiència, de fet no l'he oblidat mai. I a la maçonia, convivint amb nadius de l'alta maçonia equatoriana, doncs un dia conversant em van comentar que el que més els sobtava dels occidentals és la por que tenim a morir-nos. I em van dir, no us n'adoneu que esteu completament atrapats per aquesta por i que ells també tenen cert rescamor i cert temor a morir-se, però que, com que ho viuen regularment, sobretot en els rites iniciàtics, doncs és com un trànsit que ja no els hi fa tanta por com els occidentals. La via per introduir la mort a la nostra vida sense que es converteixi en una imatge, en un aspecte paralitzant, és a través de l'experiència, com ha sigut sempre, no? A través de la pròpia experiència. O sigui, els nostres avis, o els nostres tataravis, si volien menjar un conill, havien de matar el conill, que probablement ells mateixos l'havien criat. O havien de matar el porc i fer-ne pernils i embotits. O havien d'anar a l'hort o al camp de cereals i arrencar les tomaqueres o els cereals que ells mateixos havien plantat i havien cuidat per poder-los transformar en viandes, en menjar, no? I la mort estava present, les persones morien a casa, generalment. I hi havia aquest encontre, no? No hi ha moment
més, per la meva experiència personal també, que ho he viscut diverses vegades, i no hi ha moment més profund en la vida humana que acompanyar algú que està sortint de la vida. Generalment, i ho dic en un sentit literal, no? Quan algú mor, el seu entorn es genera una atmosfera de pau que és incomparable ni en meditacions ni en atmosferes de temples religiosos. És una altra qüestió, no? I ho dic jo, ja et dic, i persones que treballen amb UCIs, per exemple, ho saben, no? Que si una persona pot morir bé i amb calma, el seu entorn es genera per una bona estona una inexplicable i indescriptible atmosfera de pau, de profunditat, de calma també. Aleshores, un dels problemes psicològics de l'ésser humà és el que en psicologia se'n diu l'ego. L'ego, una bona definició és la sensació d'identitat que cadascú té, que perdura en el temps. O sigui, sabem d'una forma inqüestionable que cada 7 a 9 anys totes les cèl·lules del meu cos han canviat, totes. Per tant, el meu cos de fa 9 anys enrere i el teu no és el mateix cos que tens ara. Però perdura aquesta sensació d'identitat, de que jo segueixo sent Josep Maria Faricle i que tinc aquests atributs i aquests efectes, però només és una fantasia, això. Només és una fantasia. I vivim d'acord a aquestes fantasies i és el que jo crec que ens portarà a l'abisme, no? Perquè com que tot és realitats estanques, que tenim la fantasia que no canvien mai, però naturalment canvien fins que ens trobarem un dia a la punta de l'abisme i com ja ha posat de relleu la teoria del caos, farem un passet, caurem a l'abisme i direm, però si portava fent aquests passos de fa tant de temps i no havia passat res, com és que ara sí, perquè s'ha arribat al final del camí.